Per què una revista per nens i nenes de 0 a 5 anys? Per estimular-los des de ben petits a la lectura de la imatge i per ajudar-los a identificar i a reconèixer els elements dels dibuixos, textos senzills, cançons, poemes, i perquè una revista de falda estableix un vincle d'afecte entre l'adult i el petit lector. Piu Piu, una revista que descobreix el llenguatge oral i escrit a través de les imatges. Pàgines per pintar, pàgines per reconèixer objectes, pàgines per identificar lletres i aprendre a llegir, pàgines per cantar cançons, pàgines per aprendre les primeres paraules en anglès. I pels pares i educadors, un dossier central extraïble amb entrevistes, recomanacions de llibres, de teatre, de cinema, de salut i d'alimentació. Piu Piu, l'única revista en català pels més petits de casa.